Hola, gent, què tal? Com esteu? Pilota a l'aire, comencem una nova setmana. Benvinguts a la 49a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Ara, ja sí, amb l'estrena del mes de juny, podem dir que ha començat el compte enrere per a l'inici de la disputa de la fase final de la ACB. Queden 16 dies perquè els 12 millors equips de la fase regular en el moment de la suspensió es vegin les cares a València per decidir qui és el nou campió. Els equips, mentrestant, segueixen amb les seves preparacions, intentant esgarrapar a temps el cronòmetre, també el calendari per arribar a la cita, òbviament, en la millor forma possible, en el millor estat de forma possible. Això sí, l'equip que segueix portant la davantera en aquest aspecte és el Morabanc Andorra, que aprofitant l'estat de privilegi que es viu al Principat, aquest diumenge els Ivonne Navarro ja realitzaven el primer entrenament al complet i sense cap restricció 81 dies després que es diu ràpid. Podem escoltar Paco Vázquez, entrenador ajudant del Morabanc Andorra. Sí, no, una mica, bueno, es penses del que es deien, no? A nivell de poder jugar, entrenar amb més gent o no, i ho hem fet així. La veritat és que ha sigut molt progressiu, els jugadors, està clar que és un canvi abismal, no? Del primer dia estaven totalment encartronats a ara, no? Està clar que no estem al 100% ni estarem, però està clar que aquesta progressió ha sigut beneficiosa de cara a treure una mica la por, les lesions i tot això, no? Així que contents de que ja estem en la part final d'aquesta progressió en la planificació. Avui és 31 de maig, en 2 setmanes estarem, si el calendari més o menys va com està previst, entrenant a València ja, i el dia 17 o 18 jugarem, no? Tampoc queda tant temps, Paco. No, està clar, avui ho he sentit, algun jugador a l'ACB deien que estem fent una pretemporada, però que ens començarem, la pretemporada normalment tens una part d'entrenament entre l'equip i després comences a jugar partits amistosos però amb distància, no? Amb una mica de planificació. I això és una mica una pretemporada, però ja anem a full, no? Anem a competició pura i dura, no? Llavors tindrem que anar en compte també el tema de rotacions, el tema d'intentar que tothom pugui aportar coses, perquè al final seran partits molt seguits i tindrem que anar en compte, no? Però la gent té ganes, esperem que tot sigui positiu quan arriba aquest moment. El que m'imagino és que els jugadors ja porten dies que s'estan veient, que estan compartint pista. Dic això pel tema de com ha progressat tot el vostre plantejament, no? I avui, que ja els hi tocarà tocar-se i això, crec que ja no serà tan brusc. Sí, és claríssim, no? I jo crec que també, no s'oblida, això no s'oblida. Ells tenen ganes, començaran a notar, suposo que al principi, una mica de lectures una mica de vegades equivocades, no? Perquè és normal, però al final això és una que han fet tota la seva vida, no? I és recuperar una mica les sensacions aquestes, que són sensacions també molt beneficioses per ells i molt placenteres. Llavors ells són els primers que tenen ganes de començar a enfrontar-se al seu company d'equip i dintre de 2 setmanes contra altres jugadors. La regulació que es viu a Andorra sobre la Covid, sens dubte, van molt més avançats que no pas a Espanya, està permetent al Morabanc Andorra avançar també en la seva preparació de cara a aquesta fase final de la ACB. Qui està realitzant un bon treball físic però necessita accelerar la feina d'equip és la penya. Això diu el seu entrenador Carles Duran. Ara ja portem, aquesta és la tercera setmana d'entrenaments, encara no hem fet oposició, fins que no tinguem l'hoquei de l'ACB i del govern, doncs no estem amb aquesta idea, no? Però sí que és cert que fins al dia 17 doncs hem d'accelerar les coses, sobretot el joc d'equip, el joc de contacte, i crec que estem fent un bon treball físic. Jo crec que a poc estem recuperant els jugadors de la seva situació habitual, però està clar que ara tenim un treball tècnic i tàctic, sobretot pel fet del contacte, que veurem si som capaços d'arribar de la millor manera possible. Seran partits de màxim nivell, amb molts dies seguits, però és cert que per nosaltres és una experiència nova, és una situació que veurem com són capaços els nostres jugadors d'adaptar-se, i el fet de perdre 2 jugadors importants jo crec que és una oportunitat pels nostres jugadors joves. Més del 50% de la plantilla són jugadors formats per la penya, i jo crec que és també
una bona opció de provar coses també per la temporada que ve, no? I, bueno, veurem si són capaços de competir al nivell que ens exigirà la fase, perquè els nostres oponents són de màxim nivell. I un altre dels 12 equips que es donarà cita del 17 al 30 de juny a València és el Baskonia. El seu referent Toko Shengelia avisa que aniran a pel títol de Lliga. Yo creo que estamos bien, ¿no? Mentalmente ha sido muy importante este cambio para salir de casa y hacer algo más diferente, pero para nosotros es algo típico, ¿no? Entrenar, pero hemos hecho de menos y nada, ya que estamos aquí, estamos entrenando duro y estamos trabajando para ir a este campeonato y para competir a tope. Mentalmente es diferente porque hay muchas restricciones que tienes que ajustar y tienes que ser mentalmente duro, pero bueno, al final son 3 semanas y es lo que hay y tenemos que aguantar y tenemos que ir a por todo, ya que estaremos ahí. Porque al final el físico viene de mental también y para mí la prioridad es si mentalmente estamos duros y bien y positivos, creo que estaremos. Sí, Dusko como desde el día que ha venido, no solo para este campeonato, desde el día que ha venido nos ha traído una energía impresionante, ¿no? Positiva y de competidor, ¿sabes? Y estábamos en un momento con las cabezas bajas y él ha venido y nos ha ayudado mucho a creer otra vez en nuestro equipo y creer otra vez a ganar, ¿no? Y es lo que está haciendo ahora mismo también. Hemos hecho mucho menos zapato también, ¿no? Ni vemos en los entrenamientos, él entrena en otra hora y echamos mucho menos a él también, como fuera de cancha así dentro. Y bueno, es un placer volver a jugar con Luka y Jay, y más que son los bases, ¿no? Y los que dirigen el juego y tal, y tener ellos a vuelta es un placer para mí personalmente. Yo creo que tiene que valer igual, porque si tú vas a jugar y no ganas y luego dices que no es lo mismo, me parece fatal. Y si ganas es porque has sido has merecido, no sé cómo se dice, has merecido, ¿sabes? Porque al final el sacrificio que estamos haciendo, entrenar aquí para 3 semanas, dar todo, y los riesgos de lesiones y los riesgos de contagios, y si ganamos ese título, claro que merecemos. Si jugamos, vamos a jugar a ganar, ¿sabes? Doncs estrena del mes de juny, queden 16 dies perquè es reactivi la competició a la ACB. Veurem en quin estat físic arribaran els 12 equips que lluitaran pel títol de Lliga. Qui aspira a jugar a l'ACB el més aviat possible és el Bàsquet Girona, un equip que en pocs anys ha anat saltant, ha anat escalant categories fins a arribar a l'Eport. Des del mes de juliol del 2008, amb la desaparició de la Casvellos Girona, la capital gironina, 12 anys després, està més a prop que mai de tornar a tenir bàsquet ACB. Una Casvellos Girona que viuria el seu moment més àlgid la temporada 2006-2007, un any abans, de fet, de la seva desaparició. L'equip entrenat per Svetislav Pesic, amb Marc Gasol de referent, es proclamaria campió de la FIBA Cup. Aunque el rival parecía modesto, la verdad es que ha jugado muy bien, nos ha creado muchos problemas
pero así sabe mejor. Intenté dar lo mejor de mí y gracias a Dios todo ha salido muy bien este día. Es un título muy importante y que evidentemente pues además hacemos un poco de historia y hacemos este club pues un poquito más grande. Doncs un any després d'aquest títol, d'aquests grans records, el projecte de la Casboia Girona desapareixeria per culpa dels greus problemes econòmics. Ara, 12 anys després, amb Marc Gasol de president, Girona està a una passa de tornar a tenir bàsquet ACB. Per cert, dissabte, en una rua especial, una rua virtual, la plantilla del bàsquet Girona celebrava amb els seus aficionats l'ascens a l'Eport. Seguim amb la intimidació, les mans interminables que mai s'acaben al sostre de Fontejau. Mor, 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 Niang! Vinga, tots preparats, preparats. Vinga, Marc. Vinga, Marc. Els braços estirats, És el moment de fer un brindis per celebrar que som or. Per tant, tothom preparat amb l'Adam i per brindar tots junts. Ja hem brindat més d'una vegada, no? Però aquesta és el final de la rua, que ja estem molt cansats després de xerrar. Per tant, brindem tots a càmera, amb l'afició. I un bon glop tots. primer. Doncs anem per l'últim. I no per l'últim deixem el capità. Sentiment gironí, experiència al servei de tots. Professor a tot arreu, com he dit, el capità Albert Sabat. Hola, Albert, com anem? Hola, bona tarda a tothom. Content d'estar aquí amb tots vosaltres per poder celebrar aquest ascens amb vosaltres i amb tota l'afició. Hola, la masovera. Doncs veurem si aviat el bàsquet Girona podrà fer la passa que li falta per tornar a la màxima categoria del bàsquet espanyol. Per parlar d'això i més coses, aquest dilluns es passa pel Bàsquet al Dia un dels jugadors que més vegades ha vestit la samarreta del bàsquet Girona. El Casademont Girona es un equipo peculiar. Patrocinado por una marca de embutido, el club tiene por costumbre fotografiar a los jugadores con el público antes de los partidos para luego vender las fotos. El jefe de prensa lleva el pelo teñido de rojo. Joan Puntí es el periodista del diario El Punt que sigue al equipo. Y sobre todo en Girona juega o al menos se viste Gerard Darnés, un crack con mayúsculas. És un crac, és el crac, es llama crac, és un crac. Doncs puc saludar a un dels històrics del bàsquet Girona i actualment un dels representants més cotitzats. De fet, parlarem amb ell de les seves dues facetes. Gerard Darnés, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Gràcies. Ho deia ara, no? Dels jugadors més històrics de la història del bàsquet Girona, no? A l'ACB. Bé, la veritat és que és una sort, no?, tenir un equip ACB a la ciutat on has nascut, a la ciutat on vius, perquè si el club és un club humil, com era en aquells moments Girona i com ha estat gairebé en tota la seva història, menys a l'època d'Acas Bayo, doncs tens més opcions de poder arribar a l'ACB. Sempre dèiem amb el Xavi Vallmajor, el Toni Espinosa i jo, que més o menys hem tingut el mateix números de partits jugats amb les samarretes diferents del Girona, que si no arriba a ser per tenir un equip a la Lliga ACB a la teva ciutat, no haguéssim segurament arribat mai a poder jugar a l'ACB, no? I al final tots tres estem al voltant dels 160 i pico partits, jo amb 8 temporades i el Toni, que és històric i té la samarreta retirada amb 14 temporades, si no recordo malament. Les teves són, com deia, són 8 temporades. Clar, imagino que pocs jugadors poden dir que van començar i van acabar vestint sempre la mateixa samarreta, no? Un cas com el de Navarro al Barça, per exemple, però hi ha casos molt excepcionals, no?, d'aquesta fidelitat a un club, no? Sí. I segurament hagués pogut seguir jugant perquè jo crec que vaig assumir molt bé el rol que havia de tenir un jugador de la casa amb unes qualitats tècniques a vegades posades en dubte, però amb molta entrega, amb molta disciplina, molt sacrifici, entendre el rol que has de tenir.
i per un costat hi havia el director general Oferim Massé, adjunt a gerència i director de màrqueting, comunicació i comercial, i per l'altre hi havia el Jordi Puig, l'exjugador també, director esportiu, oferint-me renovar, i vaig poder triar, no? Vaig poder escollir, amb la meva dona acabàvem de tenir la Jana, i segurament hagués pogut jugar uns quants anys més, però vaig preferir entrar ja al món laboral amb 27 anys, i segurament, bé, quan a vegades hi penso em vaig equivocar, però per altra banda doncs crec que van ser 2 anys de pencar molt. La meva dona sempre em deia que treballava més aquells 2 anys que mai, però va ser una entrada al món laboral que em va facilitar després, gràcies al meu contacte amb els americans, fent una mica sempre d'amfitrió, de guia, i a més poder entrar en el món de la representació esportiva just 2 anys després. Era el teu aquell perfil de jugador, Gerard, però potser un rol secundari però molt necessari, no? Aquell jugador de la casa, que sent els colors, que fa pinya al vestidor, no? Aquell perfil de jugador que és necessari en tot vestidor per assolir coses importants, no? Sí. Jo crec que l'època de Balbi Girona, Casademont Girona i aquell entremig que no vàrem tenir sponsor, que ens vam dir Girona Gavis, és una demostració de com un club humil pot sobreviure a uns pressupostos ajustats, no? L'altre dia parlant amb un director esportiu, jo els hi deia, dic, escolta, és un moment ideal amb el Covid, amb la reducció salarial que tots digueu que tindreu, per apostar més amb la gent de casa, per apostar més pel jugador nacional que t'acceptarà venir per molts menys diners que qualsevol europeu. I aquells anys que et deia jo, del Balbi, Casademont, Girona Gavis, sempre vàrem tenir jugadors així. Els 2 companys, amics íntims que he dit, Xavi Vallmajor, Toni Espinosa, però després a darrere ja va arribar l'Albert Sàbat, va arribar, els júniors sempre estaven involucrats en el que era la plantilla, va arribar l'Oriol Revert, va arribar el Jordi Trias més tard. Són no només necessaris, jo crec que haurien de ser obligatoris, no? Que donar oportunitat als jugadors de la ciutat. Nosaltres vam tenir la sort, el Toni i jo sobretot, ell va haver de fer les maletes abans d'esdevenir jugador ACB a Girona, però jo vaig tenir la sort d'haver de marxar als Estats Units 2 anys, però després, quan vaig tornar, ja em vaig quedar fins que vaig voler jo, no? Retirar-me. Però és un rol importantíssim, com dèiem, per lligar, no? Per lligar les diferents situacions d'americans, europeus, jugadors que arriben, jugadors que no estan massa sovint o llargs anys en el mateix lloc. Sí. Guardes uns grans records, ho sé, d'aquells 2 anys als Estats Units. No sé si aleshores es portava molt, això de marxar a fer les Amèriques. No, vàrem ser uns quants jugadors espanyols que vàrem marxar més o menys a la mateixa època i era molt complicat de fer, d'aconseguir, no? Tenies que tenir un contacte directe per accedir a això. A la mateixa època, més o menys, hi vam estar-hi uns quants. Jo recordo, no vaig jugar contra ell, però un any vàrem coincidir en el mateix estat de Texas amb el Rodrigo de la Fuente, que ell estava en un junior college com jo a South Plains i jo vaig estar a McLennan. Hi havia un noi que jo no coneixia, es deia Ángel Castilblanque. Vàrem ser uns quants que vam anar allà. Anteriorment hi havia anat, òbviament, el Sergio Luic, fins i tot el Pablo Lasso va estar en un high school anys anteriors. Era una experiència brutal. Ara hi ha moltes empreses que es dediquen a això, empreses en les que ells t'ajuden a trobar la beca i jo hi vaig poder-hi accedir gràcies al Darryl Middleton, no? Històric, llegenda, jugador de Lliga CB, érem molt amics aquells anys, ell parlava poc, jo parlava una miqueta més, xapurrejava anglès i a través d'un company seu als Estats Units vaig fer una prova per Setmana Santa i se'n van quedar i van donar 2 anys d'una beca, tot complet. Llavors que un jugador d'una família humil, fill de carnissers de Salt, de cop i volta,
tingués l'oportunitat d'anar 2 anys als Estats Units, tot pagat, va ser un xoc important. Ara està com més a l'abast, no?, del jugador, i sembla que aquest jugador jove se li queda petit a Europa més ràpid, no? Sembla que l'objectiu, l'únic de la gran majoria d'aquests joves jugadors és anar cap allà, no? No sé si hi ha una escola, universitat o la NBA, per exemple, no? Sí, perquè al final és molt difícil compatibilitzar l'exigència que se't demana des del professionalisme amb poder estudiar. Mateix represento l'Aleix Font, com bé saps. L'Aleix Font ara mateix està entre segon i tercer de medicina. És un fenomen amb el tema dels estudis, però ha sigut per la seva dedicació, per la seva capacitat intel·lectual segur, però és molt complicat poder estar en el món de l'esport i en el món acadèmic continuant. Òbviament, té molt de mèrit els seus pares, de l'Aleix, que l'han apretat a seguir estudiant. Però gairebé la majoria dels clients meus amb els que treballem, el Cesc Cabeza i jo, els hi posem molt d'èmfasis amb el tema dels estudis. Molt d'èmfasis. I la majoria o han estudiat o estan estudiant carreres universitàries o, si més no, hem posat els límits d'acabar batxillerat. Que en els meus anys hi havia jugadors professionals que no acabaven arribant ni a la Lliga ni a la EGB d'aquella època. Per tant, és molt important. I nosaltres ara, el Ramon Vilà, que és un jugador nostre, va estar als Estats Units i tornarà a ser professional aquí, i ha acabat una carrera i l'ha acabat abans d'hora, i li donem molta importància a aquest aspecte. I, òbviament, als Estats Units, amb la meva experiència ja des d'aquells anys, és que és totalment compatible. Amb el propi Pau Gasol, no?, que va deixar medicina perquè li era impossible compaginar les dues coses, no?, el bàsquet professional i els estudis, no?, els estudis universitaris. Sí, suposo que els mòduls d'estudis devien haver anat canviant, però també el Pau Gasol, jo crec que més que la seva incompatibilitat, va ser el boom esportiu que va tenir, que va anar tot molt més ràpid del que aniria segurament a la seva edat. Escolta, Gerard, retires als 27, però és que comences a jugar a bàsquet als 15. Sí, vaig començar tard. Vas començar tard. Sí, jo sempre dic que jo era un molt bon davanter centre, estil Salinas, però l'entrenador em va anar reculant, vaig passar a migcampista, després a defensa, després a central, després a la banqueta, i quan em vaig veure a la banqueta vaig dir, hòstia, i ara què faig? I en aquella època vaig créixer bastant i vaig començar a jugar a voleibol i a bàsquet, sí. Parlaves d'aquesta humilitat que tenia el teu Girona, el Balbi Girona, aquella època, humilitat que potser es perdria amb l'arribada, amb l'entrada de Casballo, perquè econòmicament el club fa una estirada espectacular, fitxatges astronòmics, arriba Raúl López, Fran Vázquez deixa penjada a la NBA als Orlando per fitxar per Girona. Crec que era aleshores el jugador més pagat de l'ACB, amb uns 2 milions per temporada. Però vaja, és un altre Girona que dura poc, no? Què recordes d'aquells anys? Sí, aquella època jo ja havia començat a fer de representant. De fet, em retiro quan encara érem Casademont, dura un any més i després entra Casballo. Espectacular, va ser un impacte, jo crec que a nivell europeu. Estàvem a la bombolla immobiliària que es veia venir, que a veure fins quan aguantaríem. I l'única part positiva, em sap greu, però és així, l'única part positiva d'aquella època va ser poder veure de prop jugadors com els que acabes d'anomenar, no? El Raúl López, per mi, és un dels 2-3 jugadors més importants de la història del bàsquet espanyol, que malauradament per les lesions la carrera va ser diferent, però després, a posteriori, no hem d'oblidar-nos dels grans Marc Gasol, Víctor Sada i Sané Meterio, que van crear una mica un model de jugador jove amb moltíssim potencial. I jo crec que aquí es van adonar les característiques com a ciutat petita, a prop de Barcelona,
perquè ells tres se sentissin molt a gust, molt seus, i això acabés portant a 3 jugadors d'aquest nivell al més alt nivell. No? El Girona ho recordo amb molta alegria, doncs, el títol guanyat de la FIBA, es va veure un molt bon bàsquet en molts moments d'aquells 3 anys, i la part negativa és la desaparició del club per culpa de la bombolla immobiliària i d'aquesta colla d'impresentables que varen portar uns diners aquí que no existien, no? Sinó que estaven tot basat en crèdits, en pòlisses, res a saber quina història financera es va muntar per aconseguir això. Seria un moment complicat, no? Un moment dur personalment per tu, sent fill del bàsquet Girona, no? Sí, jo crec que va ser molt dur per tothom i amb el pas dels anys encara va ser més dur, perquè veies que les institucions estaven dolgudes, estaven tocades, els patrocinis, òbviament, res va tornar a ser com abans. Va ser un cop molt dur, sobretot amb el pas del temps, que no veies la capacitat de poder engegar un nou projecte. No? Sí que cal, jo crec que anomenar sobretot en el Martí Artigas i el Pere Capdevila, que l'endemà del club va desaparèixer. Bueno, el mateix dia quan l'anterior director general, Antonio Maceiras, va informar als treballadors del club que s'havia acabat el bàsquet a Girona, ells dos van engegar un club nou en el que després va passar el que va passar i això ja s'explicarà, però bé, ells dos van sortir del club i el club es va mantenir un temps, però va acabar desapareixent, no? Desapareix el 2008, és justament un any després de conquerir la FIBA Cup, el sostre, no? Diguem-ne, que toca a Girona guanyant aquell títol continental. I ves per on que 12 anys després estem al 2020 i bàsquet Girona està més a prop que mai de tornar a tenir equip ACB. Està a l'Aleport, en poc temps ha crescut una barbaritat. Sí, havia d'aparèixer, no? Un mecenes, una persona com en el seu moment va ser el Quim Vidal amb els supermercats Balbi liderant un projecte que anava lligat segurament a una marca comercial i a una distribució de diverses marques. Havia d'aparèixer una persona així i gràcies al Marc Gasol torna a haver-hi bàsquet. I el Marc, que he tingut la sort també, degut una mica a la feina, a la seva anterior etapa a Girona, de tenir-hi certa relació, té les idees claríssimes, té les idees molt ben pensades, té un equip de treball al voltant molt potent, des del primer dia ell i l'Àlex Formento, amb el Xus Escosa, que està a l'ombra i era l'anterior preparador físic. Aquells dos van connectar moltíssim en l'època dels 2 anys del Marc a Girona, que és una figura clau, també crec jo, el Xus, que està molt en bambalines i sembla com si el tio està allà dirigint. I sé que no s'ha fet oficial, però que l'estructura executiva del club augmenta. De fet, aquest dimarts presenten el nou director esportiu. Doncs es farà oficial i segurament diguem-ne que anirà creixent, anirà augmentant aquesta idea claríssima que té el Marc en el club. És un paio, el Marc, que és, sobretot crec, que se sap envoltar molt bé, no? La gent que l'envolta sap envoltar-se molt bé d'aquesta gent, no? Tampoc el conec molt a nivell personal. Jo crec que és una persona que té claríssim la idea que ell té. Crec que el fet d'estar en un segon pla la família Gasol li va permetre, crec, és una opinió personal, veure de què anava el món del superbàsquet professional. Ell va estar en aquell segon pla i llavors també crec que la seva arribada o tornada al Barça amb
amb aquelles dificultats, amb el Dusko Ivanovic, de no comptar amb ell i amb el Víctor Sada, va obrir-se un món, una oportunitat a Girona, i sí, jo crec que amb el pas del temps, amb el pas dels anys, doncs persones que han estat al seu voltant i que els ha pogut conèixer de prop com treballen i com deixen de treballar, se'ls ha anat intentant apoderar, no? I el cas més clar és el del Xus Escosa. És una persona que feia més hores que les que li tocaven per acompanyar el Marc a pujar a Rocacorba caminant o en bicicleta o a intentar, al cap d'un temps, el Marc l'agafa de preparador físic personal i al cap d'uns altres anys és el director de cantera. Jo crec que les relacions, en el nostre món, les relacions personals ho són tot. Si li vols dir el karma, doncs li dius el karma, però quan tu fas les coses bé, amb seny, amb generositat i sense pensar en el curt termini, acaben sempre tornant i en aquest cas el Marc crec que ho està fent molt bé. Doncs el Marc que té les coses molt clares i el que té molt clar, Gerard, és que es vol retirar a Girona. Sí. Això ens fa a tots molta il·lusió, com a espectadors. El dia que el Marc pugui o vulgui retirar-se i venir, ja sigui a l'Aleport o sigui a l'ACB, serà un goig veure-ho. Jo he sigut sempre molt fan del Marc jugador. A més, el segon any seu a Girona, és l'any posterior a guanyar el campionat FIBA, ell va ser jo crec que de les actuacions en una temporada més dominants que recordo. Tall d'exemple, crec que va batre el rècord de Sabonis en MVPs de la setmana, si no recordo malament. I va ser històric veure'l cada 2 diumenges al Fontejau. Escolta, Gerard, què seria... No va dir què serà, perquè jo crec que és inevitable que Girona torni a tenir ACB, però encara no és... Clar, encara falta aquesta passa de l'Eport a ACB, que no serà fàcil, Però què implicaria que Girona tornés a tenir bàsquet ACB? Primer de tot seria una fita històrica. No sé si molts clubs han pogut tornar de les cendres en la màxima categoria de qualsevol esport, perquè les desaparicions comporten moltes cicatrius difícilment curables. Llavors, crec que també el Marc ha fet alguna cosa molt notori, que és que s'ha sabut envoltar d'empresaris gironins, joves, amb molts recursos, però també amb molt trempats, diguem-ne, que a més accepten i els hi agrada i treballen en un segon pla, sense buscar protagonisme i sense buscar el retorn directament econòmic del clàssic patrocini, del clàssic sponsorització de jo m'hi dedico, poso aquests diners o poso aquests altres. No ho sabem, els aficionats o la gent de l'entorn sabem que hi ha un grup de directius, tenen noms i cognoms, però que no surt gairebé mai, i això també crec que ell haurà d'anar fent aquesta feina a través d'ells mateixos, també creant aquesta xarxa per estar preparats per fer el salt. El salt de l'Ep Plata a l'Aleport ja és important. Els jugadors que més o menys fitxis, com els fitxis i de quina manera facis la plantilla, també és un salt important econòmic. Per tant, jo crec que s'està construint bé aquesta xarxa i que, si Déu vol, estarem preparats. Però no és fàcil, no és fàcil. Jo crec que tothom, amb les ganes que té el Marc de pujar a l'ACB, ens emplenem massa aviat la boca de pujar a ACB i jo crec que és un pas esportivament molt complicat i llavors estructuralment i institucionalment i econòmicament també difícil. Doncs avui volíem recordar la història del bàsquet Girona amb un dels seus històrics, com és el Gerard Arnés, aprofitant aquest ascens del bàsquet Girona de Marc Gasol a l'Aleport i que està aquesta passa per tornar a l'ACB, tot i que insistim que és una passa realment complicada perquè el nivell de l'Aleport també ha pujat. Veurem què passa la propera temporada
amb tota la crisi que ens ve a sobre, esportiva i econòmica, sobretot amb el tema de la pandèmia del Covid. I també aprofitant, volíem parlar també, Gerard, la teva presència avui aquí al Bàsquet al Dia per parlar com a representant que ets de jugadors, que vius el dia a dia econòmic també del món del bàsquet. Com veus el futur de l'esport arrel d'aquesta crisi que ens ve a sobre pel tema del Covid? Com veus el futur del bàsquet, Gerard? No seran anys senzills per, diguem-ne, tots els esports que no viuen en superàvit. M'explico? O sigui, gràcies als drets televisius, el món del futbol, i s'ha demostrat sobradament aquí a Anglaterra i en països on realment Alemanya es poden tancar anys i temporades econòmicament amb superàvit, degut a les bones ventes de jugadors, als drets televisius que són superiors a les despeses. La resta dels esports que no viuen de la televisió són deficitaris. I aquí és on hi ha d'haver-hi els ajuts públics, en el que podem entrar en el debat si estem d'acord o no hi estem d'acord. Jo soc, òbviament, dels que hi està d'acord, però a més perquè ho he viscut anant a buscar diners en la meva etapa de director de màrqueting i comercial. Perquè l'esport acaba sent, en el meu entendre, un transmissor d'uns valors que difícilment trobes en altres àmbits i que només és comparable a la cultura. El que t'aporta la cultura, de la mateixa manera soc superfan de les lleis de mecenatge que hi ha per arreu d'Europa i que aquí no s'ha acabat de seguir mai, doncs en el món de l'esport hi ha d'haver-hi aquest component d'ajuts públics i, sobretot, al meu entendre, també de repercussió d'aquests valors que t'aporta l'esport. Però me n'estic anant una mica del tema precisament perquè en un moment com aquest crec que hi ha d'haver-hi aquest lligam de l'ombra del futbol, doncs que el mateix futbol repercuteixi en tot l'àmbit esportiu, però també per fer les coses millor. O sigui, crec que els clubs han de fer autocrítica i autocrítica vol dir saber gestionar els diners que ets capaç de generar, no gastar-ne més. I no només això, és que si per gastar-ne menys has d'apostar per algú que es digui Vilà en lloc que es digui Johnson, doncs és el que toca. Com ho deies abans, no? És el moment d'apostar potser per la gent de la casa o el jugador de la terra, no? Més que anar a buscar alguna... Però és que, a més, és que fa poc estàvem celebrant els 10 anys del Campionat d'Europa de París, de l'Eurolliga del Barça. Quants jugadors hi havien de la casa o formats a Catalunya o amb un component fins i tot emocional com el Basile de molts anys defensant la samarreta del Barça, no? Jo crec que s'ha demostrat, i no t'has de dir Vilà, et pots dir Basile, però necessites aquest lligam. I qui te'l dona més? Doncs els jugadors de la casa. Que, a més, això t'ajuda llavors a vendre la subvenció a l'Ajuntament o la subvenció a la Diputació o a la Generalitat. No, escolti'm, és que nosaltres estem treballant per la comunitat on estem integrats, estem fent... Una de les coses que segurament no en sou conscients fora de Girona, que és una que s'ha fet molt bé per part del Departament del Marc, que sí, de l'Estefi Batlle, del Joan Danés, del mateix Xus Escosa, de l'Àlex Formento, quan feia tots els papers de l'AUCA els primers anys. És que aquests jugadors se n'anaven a fer anglès a les escoles de Girona. O sigui, agafaven i feien anglès i bàsquet. Visites que més o menys gairebé ningú els hi demanava. Aquesta promoció dels valors lligats a l'esport és el que cada club ha de... I al meu entendre, és un moment molt positiu els problemes o els futurs problemes vinculats al Covid que poden ser una oportunitat. De cara a la propera temporada, el jugador ha de ser conscient que serà un any complicat, econòmicament parlant, que els clubs tots, si no la gran majoria, estaran obligats a reduir pressupostos? Sí, sense cap dubte.
tu només has de pensar que en aquest final de temporada en el que s'està intentant jugar a la Lliga ACB i que teòricament ja ho tenim coll avall, s'estan només salvant els drets televisius. Tot el que són ticketing, els abonats que et poden reclamar la seva part proporcional o els petits sponsors que patiran, perquè patiran, és indubtable que hi haurà una compensació via reducció salarial dels propers anys. Posem el cas de Burgos per anar-nos una miqueta més lluny. Burgos, una ciutat petita, té 9.000 abonats. Burgos a dia d'avui, o Tenerife, que també té tants abonats, no sap si podran accedir a l'estadi o no el mes de setembre, octubre, quan comenci la Lliga ACB. Per tant, els pressupostos de Burgos de 9.000 abonats més els petits sponsors, no? Casa Pepe, la típica pancarta, en un lloc que només ho veuen els d'allà. Sí, sí. Tots aquests sponsors no saben quants diners hi haurà, no? Si ens anem al màxim, te'n vas al Barça, el museu, que era una font d'ingrés, no sé, i s'han escrit articles amb dades i en previsió d'ingressos. Tot això ha de repercutir d'alguna manera en els pressupostos. Llavors, baixaran tots a tots els nivells, tant el més petit com el més gran. I això com afectarà? Com creus que pot afectar això? Els viatges seran els mateixos. Els costos fixes de federació, arbitratges i a més seran els mateixos. Per tant, l'única manera de poder-ho reduir seran via salarial amb els jugadors. Llavors, hi haurà jugadors que la seva carrera esportiva anava en augment i estava explotant i pensava guanyar el doble, doncs s'haurà de quedar amb un augment només d'un 30% del seu salari o d'un 40%. Però hi haurà jugadors que estan estancats en una posició còmoda d'ACB, doncs que si acabaven contracte, segur que l'oferta que reben dels clubs o de renovació serà inferior. I aquí cadascú ha de fer la seva feina. Jo com a agent tinc clar i hem començat a fer doctrina explicant que seran uns anys difícils. És a dir, Gerard, que se't gira feina. Sí, en tenim molta. A més, amb la situació dels ERTOs, amb la situació de les reduccions pactades de salaris que hi ha hagut i de més, han sigut tants caps, tants barrets. Cada club ha fet una mica el posicionament propi que volia fer, però també cada barret, o tants caps, tants barrets, també amb els jugadors. Hi havia jugadors que tens una entrada de diners que de cop i volta te la retallen en els 3 últims pagaments d'un any i tu tens la teva hipoteca, tens la teva família, tens les teves despeses de mainada, llavors depèn del jugador també en quina situació personal el trobes, com tots els treballadors. O sigui, no hem de fer pena a ningú ni volem fer pena, perquè aquí cadascú té el que té. Però sí que han sigut molta feinada fins ara i la que ens toca. Escolta, tens una bona cartera, una gran cartera de representats, de jugadors. Ets els representants que estan a una gran primera línia, per dir-ho d'alguna manera, sense donar noms, òbviament, però com està el jugador? Què sent el jugador en aquest moment que hi ha reducció de sous, els ERTOs, etc. El jugador és conscient de la realitat que es viu, de la realitat que es viurà la propera temporada, està cabrejat, està empipat, perquè li han tocat la butxaca. Què sent? Què respira el jugador en aquest moment? Primer de tot, gràcies per el que dius. Sí que és veritat que després de les grans empreses multinacionals a Estats Units i històries vàries del nostre mundillo, sí que som dels que intentem tenir jugadors del país, jugadors formats aquí, que vagin creixent. Ens agrada anomenar el tema de crear cartera, crear carrera del mateix jugador, i per mi el somni, i els explico sempre, i amb alguns ho he aconseguit, el meu somni és anar al teu casament, anar al bateig dels teus fills i programar, cuidar la teva postcarrera, la teva postcarrera esportiva. En base a això, des del primer moment, quan va aparèixer el virus, també
has d'intentar ajudar-los en aquests moments de dificultats. Però la majoria, per no dir la totalitat dels nostres clients, del Cesc Cabeza i meu, ha sigut d'una responsabilitat màxima. Han intentat no només ajudar el club que els paga, òbviament, amb les dificultats que hi ha, però acceptant situacions complicades. Com veuen el futur? Amb preocupació com tots, però amb il·lusió i esperança que això passarà, que un dia apareixerà la vacuna, haurem d'anar molt en compte i res tornarà a ser igual amb la distància social, de contacte, amb la màscara. Ens sembla molt normal anar pel carrer amb la màscara posada, vigilar sobretot la transmissió amb la gent gran. Bé, crec que els jugadors estan com estem tots, no? Preocupats, però amb il·lusió i esperança. Bueno, esperem tornar a la normalitat, no, Gerard, el més aviat possible. A veure si és possible. A veure si és possible. A veure si és possible, sí, perquè a més crec que tots necessitem esbarjo, socialitzar-nos, no? Les terrasses, la famosa polèmica de terrasses, no és res més que poder fer un cafè fora de casa en lloc de fer-lo tancat i abraçada, no? Abraçada, encara que sigui sense respirar i amb la mascareta posada. Molt bé. Acabo. Només hi ha 3 lligues que acabaran la temporada. És la d'Israel, la d'Alemanya i aquí l'ACB. La resta, tots, han cancel·lat la temporada. I moltes sense donar un campió. I han deixat a l'aire, no?, el títol de campió. Què et sembla que l'ACB s'acabi? Jo sempre he dit que havíem d'intentar que s'acabés. I segurament els jugadors, alguns no hi estaran d'acord, però perquè és la preocupació de la situació en la que estem. Jo crec que no només s'han de garantir la seguretat sanitària, sinó que havíem de ser conscients que els jugadors poden patir unes lesions amb jugadors acabant contracte. Llavors, moltes vegades el que preocupa més és aquest procés cap al primer partit, que a més en pocs dies se'n jugaran molts partits. Molts partits. I aquí és on rau la preocupació. Ara bé, si les mesures sanitàries, les mesures tècniques i del jugador cap a la competició està garantit o està, si més no, una mica cuidat, doncs s'ha de jugar. Hem d'anar tots a una perquè l'impacte sigui menor, però també amb totes les garanties, sense cap dubte. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. Gerard Darnés, exjugador històric del bàsquet Girona i representant, exitós representant de jugadors. Gràcies per passar-te pel bàsquet al dia aquest dijous i repassar una mica la història del Girona i també el present i el futur que li espera al món del bàsquet. Moltíssimes gràcies. Felicitats per la feina que fas, amb les dificultats que tots sabem i res, crec que el que feu té molt més valor que altres coses actualment més valorades, però que segur anem cap a una manera de fer esport i de fer premsa esportiva molt diferent, que s'acosta molt més a la que fas tu ara, Òscar. Felicitats. I us recordo el que parlàvem, el que comentàvem ara amb el propi Gerard Darnés, que el bàsquet Girona presentarà demà dimarts el seu nou director esportiu en aquest nou projecte engrescador a la Leport. Més coses que heu de saber. Mike James renova 3 temporades amb el CSKA de Moscou. A la Lliga Femenina ja tenim el millor 5 de la temporada amb 2 catalanes, Sílvia Domínguez, jugadora del Perfumeries Avenida, i Caral Casas del València Bàsquet, i també apareix Tenara Amur del Cadí Laseu. Per cert, Caral Casas, MVP nacional de la temporada. I a tot això, el bàsquet està vivint en primera persona tot el que està succeint als Estats Units. El país segueix en peu de guerra després de la mort de George Floyd a mans
de la policia. De fet, la pròpia NBA no s'ha mantingut al marge d'aquesta lluita contra el racisme, la brutalitat policial i la injustícia racial. Paraules d'Adam Silver, comissionat de la NBA. També s'han pronunciat al respecte jugadors com LeBron James o Jaylen Brown, alè dels Boston Celtics, que afirma que la brutalitat policial també és terrorisme. Being a bystander is no longer acceptable. If you and your friends are around or are a witness of cultural biases, microaggressions, subtle acts of racism, actual racism, etc., and you don't speak up on it or do something about it, you are part of the problem. We're past the point where it's like, it's not in your governance space, so you got nothing to do with it. No, if you don't speak up on these issues, you just as bad. Doncs amb això per avui nosaltres ho deixem aquí. Si us ha agradat el programa esperem els vostres likes, el podeu compartir entre tots els amants de l'esport i del bàsquet en particular. I sobretot, ja ho sabeu, no oblideu subscriure-us al nostre canal de YouTube per seguir vivint el bàsquet al dia.